del MIC i dels dos presidents, el Club de Futbol Sala i la Unió Esportiva Camagros. Després ja parlaré i agrairé tot el que hagi d'agrair. En tot cas, sí que voldria destacar la participació i la implicació dels dos presidents i del MIC, el fet que hagin volgut ser a Salt, com ja hem fet en edicions anteriors. I per tant, una mica perquè ens parli del MIC i de per què són a Salt, doncs li passaria la paraula al seu director i que ens digui algunes coses. Molt bé, bon dia. Bàsicament és una satisfacció poder tornar a estar aquí avui, tornar a presentar ja el tercer torneig Vila de Salt, un torneig que va començar, diríem que bastant anecdòticament, però que ara hem aconseguit entre tots poder-lo consolidar. És un torneig que per nosaltres és important, ja que cobreix una mica la mancança que tenim de no poder donar cabuda a tots els municipis de les comarques de Girona que voldrien ser seu del MIC, però que per una qüestió logística i per una qüestió de desplaçaments no es pot fer. I després, tant aquest torneig internacional com algunes pinzellades molt puntuals, però que evidentment no tenen la repercussió que pot tindre aquest torneig, com són els possibles entrenaments, ens fa i ens permet que algunes ciutats o algunes viles de les comarques de Girona puguen també fer un petit tast del MIC. Tot això va anar sortint perquè ens anem trobant que cada vegada més hi ha tota una sèrie d'equips que preparen en molt d'interès al MIC. La Selecció Nacional de Brasil Juvenil, que vindrà a jugar aquí el diumenge, arriben avui, però ja fa 10 dies que estan concentrats a Brasil per a preparar el MIC i per a preparar també tota la competició en condicions, igual que han fet el que és l'estatge o la concentració a Brasil. Creiem tots que és important també que puguen vindre aquí. El diumenge, a més, hem aconseguit en categoria juvenil tindre el Club Azul de Mèxic, que també estan aquí des d'ahir. Tindrem Spire Football Dreams de l'any 94, entrenat ara ja també per un personatge o per una persona que ha marcat escola també el futbol espanyol, com és en Tintín Márquez, primer com a jugador de l'Espanyol durant molts anys, jugador del Figueres a segona A, entrenador del futbol base i de totes les categories, passant per segon entrenador i primer entrenador de l'Espanyol, i que ara també entrena aquest equip, i per tant també serà un al·licient més. I creiem que amb la categoria juvenil hi ha un molt bon cartell, amb 4 equips. Algunes vegades, com enguany, els cadets fem en 3 o fem en 4, tenint en compte i en funció dels equips que venen i que ja tenim aquí per aquelles dates com és el diumenge. Voldria remarcar també que diríem que l'acord que hem arribat amb l'Ajuntament de Salt i que s'ha fet extensiu als clubs, als quals volem agrair també a l'amic Quim i a l'amic Joan la predisposició que han tingut des del primer moment i com sempre, aquest acord ha pogut anar una mica més enllà i enguany també tindrem el plaer i la satisfacció de tindre un equip en categoria Leví, un equip que representarà la Vila de Salt i que jo crec que és molt de destacar la bona harmonia, la conjunció que hi ha entre els dos clubs, que conviuen dins de la mateixa població i que una mica el que es farà és un equip que ni representarà el Comacros ni el Salt ni el Comacros, sinó que serà una selecció de tots els nens i que tots els nens en tindran l'oportunitat de poder participar en la categoria de Leví. Per tant, ja dic, crec que hem arribat a un bon acord per a totes les parts i esperar que el diumenge ens faci bon temps, que la gent vagi al ram però que després pugui anar una estona al futbol, que no hi hagi massa problemes familiars si la dona es tira al ram i l'home vol anar al futbol i que tot es pugui conjugar, tot es pugui compaginar i que esperar que, com dic, hi hagi un bon temps, que hi hagi una bona festa i que tothom en disfruti i que això sigui un preludi ja per a començar a pensar en la quarta edició de l'any que ve i que tant de bo poguéssim fer-la durant molts anys. Bé, moltes gràcies. Passaríem la paraula primer a Joan Molins, president del Club de Futbol Salt. No, estic. Hola, bon dia. En primer lloc agrair al senyor Fàbregas i al senyor Juanjo, i ja com que ells han explicat molt bé el torneig, com va néixer i quin és el seu funcionament, jo els agraeixo perquè
hi ha molts de nens, sobretot aquests aquí a la Vic, que poden anar al MIC, i per exemple el dia que jo els vaig dir amb els cadets del salt, dic, escolteu-me, que jugareu contra la selecció de Brasil i contra l'Espire, un triangular, la cara d'il·lusió que van fer no és comparable amb res. Per tant, el que hem de procurar és que entre tots anar organitzant coses perquè es puguin beneficiar la màxima possibilitat, en aquest cas en el futbol. Utilitzem el futbol perquè sigui una eina, i aquí salt convé molt, una eina d'integració. Si vosaltres veieu aquest equip de cadet, veureu que hi ha 8 nacionalitats i hi ha una entesa perfecta. I com estan al camp de futbol, tots són iguals. I això és el que realment hem de fomentar, utilitzar el futbol per fomentar aquesta integració. I per això jo estic molt content i tinc moltes ganes que el diumenge arribi per poder disfrutar d'un dematí allà en el Camacross i una tarda d'un dia de futbol. I això és el que es tracta simplement, disfrutar d'un dia de futbol, tots junts. Gràcies. Gràcies. Seguim ara la paraula en Llorenç Blanquera, president de la Unió Esportiva Camacross. Bon dia. Volia donar també les gràcies a tothom pel torneig aquest internacional de futbol, de salt. I exactament quasi el mateix que ha dit el senyor Molins. Que tots els nens de salt estan contents, de la Camacross com el salt, que puguin jugar aquest torneig. I a la Vi, que també va mútuament amb el salt. El MIC. Ja està. Més o menys. Està tot dit, Jo crec que està tot dit. ho he dit un brot, No t'hem deixat gaires coses, però ja. Bueno, escolteu, bé. Com a Ajuntament de Salt, agrair als clubs i agrair a la gent del MIC que pensin en Salt. Com bé deia ara el senyor Molins, l'esport és una eina d'integració. L'esport, en aquest cas més popular, en la nostra terra és el futbol. I per tant, aquí sí que és fonamental la feina i la tasca de les entitats en quant al futbol, més que una eina, també una eina d'integració, és una eina de respecte i és una eina de treball, com dèieu, amb la mainada. La il·lusió que tindran aquests nens per poder jugar contra seleccions, en aquest cas com la del Brasil, o un club com el Cruz Azul de Mèxic o l'Spire Football Dreams que ens comentava. Això és saludable, això és bo. El fet que les dues entitats hagin decidit fer un treball conjunt i tenir equips conjunts és una altra cosa en la que hem de seguir treballant en el futur en aquest municipi perquè els nens i nenes puguin tenir tots oportunitat de poder jugar. Sabeu també que estem i treballem, i permetem que ho faci en aquesta roda de premsa, treballant amb el Futbol Net de la Fundació del Futbol de Barcelona, una mica també buscant l'objectiu que l'esport sigui aquesta eina de respecte i d'integració. Aquest diumenge tindrem una festa. Aquesta festa l'hem de poder gaudir amb aquest respecte, l'hem de poder gaudir amb aquesta competència sana que és l'esport i per tant jo només em puc i només em toca agrair-vos a tots el treball que heu fet. Fa molts anys que segueixo el MIC i aquí la Carme Coll hem parlat moltes vegades del MIC en diferents ocasions. El fet que puguem tenir aquests equips aquí a Salt per nosaltres és molt bo i esperem que amb aquesta il·lusió, amb aquest diguem-ho així, il·lusió que hi haurà, la nostra mainada s'engresqui formar part de les nostres entitats, en aquest cas del futbol, com poden ser altres esports, perquè jo crec que d'aquesta manera, com a municipi, anirem, evidentment, molt i molt millor. En tot cas, finalment, en nom de l'alcalde, que per motius d'agenda no pot ser aquí, transmetre-us el seu agraïment també, i res més. Ara només esperar que diumenge el sol ens acompanyi, que puguem tenir molta gent als camps i que disfrutem i que gaudim d'aquest tercer torneig internacional de futbol. Gràcies a tots i si ara algú té alguna pregunta, respondrem.
quanta mainada participarà, quanta de salt i en conjunt en els torneigs. Hi ha un equip de cadets de salt, que el diumenge jugarà amb la selecció del Brasil, i l'Espira, que això serà a la tarda, i al matí hi haurà un equip de juvenil de salt, de Copagros. Són 2 equips. A part de l'il·lusió que hi ha a tota la gent que està voltant, perquè il·lusionats estan tot el club, totes les escoles, perquè clar, veurem el Brasil. I a més tenim l'equip aquest de la Vins, que no s'hi ha pogut anar al MIC, i d'aquesta manera van al MIC, i estaven encantats, i contents, i els pares també, i tots contents. No només es beneficien els que estrictament juguen, sinó... Jo crec que hi ha un fet a destacar també, perquè ara ha comentat Joan el tema de les nacionalitats. Jo crec que hi ha un tema també a destacar, que és el tema de la convivència i les nacionalitats que es trobaran aquí, perquè tenim 2 equips, com són el juvenil i el cadet d'Aspire Football Dreams, que és una selecció d'un projecte que està avalat per Aspire, pel govern de Qatar, i que en aquests equips hi ha nacionalitats de 7 o 8 països diferents. O sigui, si sumem les nacionalitats d'un lloc i de l'altre, aquí potser podem tindre gent perfectament de 12, 13, 14 nacionalitats jugant tots en un camp de futbol, amb una mateixa il·lusió, que és jugar, que és disfrutar de l'esport i conviure, i conviure als vestidors i conviure... que és una mica el que moltes vegades recollim de la gent que ve a participar al MIC. El MIC dona una oportunitat de poder compartir experiències, poder compartir hotel, poder compartir viatges, poder compartir terrenys de joc, poder compartir vivències amb gent de 40 països del món, i això, cada amb les seves particularitats. Nosaltres sempre expliquem i sempre diem que quan la gent ens demana sales als hotels hi ha diferències, o sigui, Brasil et demana una sala per poder anar a fer les seves xerrades tècniques, potser quan l'Ajax algunes vegades, en funció del període escolar, ens ha demanat una sala perquè els nens puguen anar a estudiar, i en canvi hi ha altres equips, com són els que venen de Qatar, d'Aspire, que ens demanen una sala per resar. O sigui, cada amb les seves particularitats, que totes són respectables, totes són bones, és això, és poder-ho conjugar. Llavors m'ha fet molta gràcia el que ha dit Joan de les 8 nacionalitats que hi ha al cadet, i que suposo que el juvenil també Déu-n'hi-do, però que si això ho ajuntem amb les nacionalitats que vindran d'Aspire Football Dreams, vol dir que aquí quasi bé podríem fer la foto aquella dels 5 continents, vull dir que hi haurà una mescla en el bon sentit de la paraula, i que això és important, que l'esport, que el futbol ha de servir per a cohesionar i no per a separar, que ja hi ha prou coses i hi ha prou gent que ens vol separar. Per tant, nosaltres, si a través de l'esport, a través de l'Ajuntament, de l'organització dels 2 clubs, de la col·laboració de la Diputació i la part que nosaltres poguéssim ficar al MIC, podem ajudar a que tota aquesta gent pugui tindre una il·lusió i pugui conviure i poder viure aquesta jornada i aquesta experiència, nosaltres la veritat és que estem molt contents. Quants equips hi ha, però? Hi ha 3 equips en categoria juvenil i 4 equips en categoria cadet. Llavors, en categoria juvenil jugaran pel matí i farem 2 contra 2, els 2 farem en 2 parts de 40 minuts, els 2 que perdran jugaran a continuació i els 2 que guanyaran jugaran a la final, i en canvi per la tarda està Aspire Football Dreams, està Selecció Nacional de Brasil i està l'Escola de Futbol Salt, que seran els que faran diríem que com un 3x1, però ara us donarem un full perquè ho tingués segur tots els programes. Ho tindràs més clar aquí, D'acord. Gràcies. Més preguntes? Tot bé? Doncs gràcies a tots i ens veiem diumenge. Oh shit.